És un dels tècnics municipals que aquests dies visiten els comerços de queviures de les Corts amb una finalitat molt concreta. L'objectiu és reduir el consum d'alcohol entre els menors del districte. Llavors aquesta campanya una mica el que... 100 botigues i supermercats del districte han rebut aquesta visita amb l'objectiu de crear una xarxa que eviti la venda d'alcohol a menors, on el paper del venedor és clau per prevenir-ne el consum. Creiem que és una de les xacres de la nostra societat. Creiem que cal ser molt contundents, però això passa necessàriament per la corresponsabilització, evidentment primer dels nois i les noies, però després dels pares i les mares, i també de la comunitat en general, és a dir, tant comunitat educativa com societat en general i, lògicament, els establiments que poden ser els que puguin vendre begudes a aquestes criatures. Penso que sí que és important que els nens no tenen de prendre alcohol i més si estan a l'edat de l'adolescència. En aquesta botiga no m'he trobat de que vingués ningú menor a demanar-me alcohol i de tenir de dir que no. Però bueno, en cas de que fos així, pues, ho faria, clar. Amb motiu de la campanya s'han afegit pòsters en llocs visibles informant de la llei i dels efectes de l'alcohol en adolescents per reforçar un entorn de barri que formen botiguers, pares i adolescents. Jo tinc amics que són els pares i els fills, aleshores aquí mai vendrien a buscar una beguda alcohòlica. És normal. La campanya ha estat el tret de sortida del nou curs del programa municipal Jo Controlo, que seguirà un any més lluitant per l'educació i la prevenció del consum d'alcohol i altres drogues.